BIPs, els Blended Intensive Programs, són una nova modalitat de mobilitat que ha proposat la Comissió Europea dins del nou septenni, del període 21-27, i que consisteix en combinar una mobilitat física molt curteta amb una mobilitat virtual que permet anar treballant amb una sèrie d'eines que hem vist durant la pandèmia que funcionaven i que donen la possibilitat a estudiants que o bé per raons econòmiques, o bé per raons familiars o personals, no poden fer mobilitats més llargues, de poder gaudir d'aquesta experiència. Sí, aquest curs el que tracta és la tecnologia de CRISPR-Cas, o també en diem edició genòmica, que és ara una nova tecnologia que ha aparegut des del 2013, que existeix, que ha revolucionat tots els, diguem, els temaris en l'àrea de la biologia, en la teoria de totes les assignatures es parla ara d'això, però que en canvi no s'ha pogut implementar encara en la part pràctica per la complexitat que té i pel cost. És una matèria ideal per fer amb un BIP, doncs perquè ho permet aquest format curt, perquè és una pràctica que no dura massa temps. També he de ser sincer, perquè amb el programa Erasmus tenim un finançament que ens permet dur a terme aquests experiments que altrament no podríem fer, i també perquè realment la barreja de gent molt motivada en aquesta tecnologia fa que el debat sigui molt, molt intens. Well, it allows us not to miss too many classes from our main course, and also the online parts, yeah, allows that we have a little bit of time between the experiment and the assignment, so we have the time to really look out and get back to what we made during the lab classes and be able to really check if we understood everything, and that's nice. A mi m'està agradant molt, la veritat. Ara estic amb un equip on hi ha una noia de Lisboa i un noi de França i estem treballant en un projecte i ens dona l'oportunitat de veure com diferents punts de vista, i crec que està molt bé això d'integrar-nos amb gent que ha estudiat altres llocs, a altres graus, perquè hi ha gent de màster també o gent que està estudiant microbiologia. Yes, so the BIP Blended Intensive Program is a real innovative instrument of the European Commission via the Erasmus program, and for us it's very important for the student, which are still in the bachelor level, that they can explore practical and practical experience with theoretical knowledge. It's very important that bachelor students, my students are in the second year from Strasbourg, that they can discover this way of teaching, this way of research-based teaching. Perquè són programes que permeten estades curtes d'una banda, però també a cursar assignatures, cursar matèries des de la nostra universitat, però amb altres universitats de fora del nostre entorn, a través d'aquestes eines que tenim ara de docència híbrida, on en un mateix entorn podem combinar estudiants que estan a diferents llocs alhora. Aquesta és una de les línies també que tenim de treball dintre del que són els programes d'innovació docent, treballar amb el que són aquestes tipologies, aquestes metodologies de docència i aprenentatge.